estava agraint a la Moviment en Defensa de les Pensions Públiques i també a Rubi Sanitat, que són els que ens han fet arribar aquesta moció. Aquesta moció arriba després d'un temps en el qual s'ha imposat aquesta cultura de la por que es va sembrar fa més d'una dècada amb els governs del PP, amb l'interès que el sistema financer pogués menjar aquest pastís de les pensions, la por que tindríem un poder adquisitiu disminuït, que no arribarien les pensions, que a la caixa no hi havia diners. Per tant, tot plegat va venir acompanyat de la fallida reforma amb el govern de Rajoy el 2013, que per sort es va desestimar amb els governs que han vingut després i han fet altre dibuix de l'escenari, un dibuix de l'escenari que, evidentment, no pot obviar els perills que té el sistema, no pot obviar la cohort diferencial demogràfica que ve després del baby boom i, per tant, com s'haurà de compensar tot plegat. No pot obviar la precarietat dels contractes que té molta gent jove i, per tant, les baixes cotitzacions, però que encara i així és un sistema equilibrat. És un sistema que no ens ha de portar a la por i fer que tots plegats comprem aquesta cultura. Hi ha diferents components que també han contribuït a aquest desequilibri de la caixa aparent, que no tan real. Un d'ells són les despeses impròpies. Les despeses impròpies és tot el que es carrega a la caixa de la Seguretat Social alimentada amb les contributives dels treballadors, que no és pròpiament pensions contributives. Tota una sèrie d'avantatges fiscals per al sector productiu, beneficis socials, que pròpiament no haurien de carregar-se aquí i que s'han carregat al llarg del temps. Per això es deien despeses impròpies. Això ens ha de portar a diferenciar les fonts i al diferenciar les fonts, que és el camí que ara s'està emprenent, el que tindrem és una caixa separada i assegurada a la Seguretat Social, que ens permetrà tenir en compte l'índex de referència únic de l'IPC per actualitzar les pensions, com és el propòsit, i que també serà compatible amb el Pla de Recuperació i Resiliència que ha representat l'Estat a Europa i específicament amb el component 30 d'aquest Pla de Recuperació i Resiliència, que és la recomanació específica de país, que per al cas d'Espanya no presenta cap mena de desequilibri. Tot plegat presenta un panorama bastant més favorable que el que pintaven fa 10 anys, encara i així que cal assegurar, perquè és un dret fonamental. Per tant, el que demana aquesta moció és, si això ha estat així, si durant molt de temps hi ha hagut despeses impròpies carregades contra aquesta aportació contributiva dels treballadors, que aproximadament es valoren amb uns 22.000 milions anuals, doncs per què no fer una auditoria, per què no aplicar el màxim de transparència a aquests comptes de la Seguretat Social que fins i tot ajudin a acabar de perdre aquesta por, acabar de sentir que el sistema és sòlid i deixar d'alimentar aquest interès del sistema financer per fer-se amb el sistema de pensions. Entenem que aquesta auditoria només pot aportar transparència, aquesta auditoria només és una qüestió necessària per la tranquil·litat de tothom i que, com a segona qüestió que demana la moció, és que s'apliquin, si és necessari, mecanismes de rescabalament que facin que aquesta minoració de la caixa de les pensions que s'ha aplicat durant molt de temps pugui ser considerada, en cas que fos necessària l'aportació per arribar a l'equilibri, a través de partides diferents del que pròpiament és la contribució dels treballadors i treballadores. Per tant, crec que hem de fer recolzament a aquesta moció perquè aquesta moció l'únic que demana és transparència i que tothom conegui les xifres del que s'ha fet al llarg dels darrers anys i que tothom puguem estar tranquils i tranquil·les que aquest dret fonamental, que és rebre una pensió un cop s'ha contribuït al sistema al llarg de la vida laboral, estigui garantit. Gràcies.